La música i dentro d'aquest paraigües que tenim tens molts balls, tens el Lindy Hop, tens Balboa, tens West Coast Swing, tens Shaq i molt més. Aquí el més comú pot ser el swing, el Lindy Hop, però hi ha una comunitat que està creixent de gent que balla Shaq, és Collegiate Shaq, que és un ball amb més canyero i amb més ritme, i també molta gent que balla Balboa, que és un ball molt més cool, molt més guai, i no has d'esforçar molt i quedes molt xulo ballant. Ballant es soluciona tot, no? I jo crec que per nosaltres té una part d'això, que sempre ballem, ho passem bé, i sempre surts amb més somriure de que quan entres.